M'ha encantat, m'ha emocionat, m'ha arribat molt endins. Conta una història preciosa, plena de connexions. Hi ha hagut un parell d'escenes que m'han realment emocionat, perquè és el que tots estem vivint. When the actors and the performers are committed, you get the whole story, and this is a beautiful story. Encantada d'haver vingut, feliçíssima, i espero que la gent, de veritat, m'agradaria que vingués perquè val la pena. Des del principi a fi, jo he estat totalment atenta, copsada de veure aquestes interpretacions. Un espectacle fantàstic, meravellós, realment estic impressionat. El guió, increïble, no us podreu perdre aquesta funció, sisplau. M'ha encantat. Es parla de mogolló de coses, mogolló de gèneres, des de la ciència-ficció, però després n'hi ha una vessant superreflexiva. A mi m'ha deixat molt sorpresa com es lliguen les imatges i els coneixements, sobretot d'astrofísica, amb la realitat quotidiana de les persones. Perquè a vegades quan es posa ciència i art, doncs ni uns ni altres queden satisfets, no? I en canvi aquí m'ha semblat que és accessible a tothom, que tothom hi pot aprendre i que tothom l'interpel·la. És actual, fa pensar en realment on estem, qui és l'ésser humà, on està la humanitat ara mateix, parla d'educació, parla de societat. If anybody has a question about what the hell are we doing here on this planet and how are we to understand it, they should come to see this show. Un espectacle per a tota la família, però també per a persones que tenen certa inquietud de pensar en quin moment estem i cap a on volem anar. Perquè se parlen de coses d'extrema actualitat d'una forma molt sensible i en molta reflexió. És que jo potser la torno a vindre bé. Us recomano molt venir a veure. És una joia, són uns minuts que et quedes sacudit i meravellat, i és l'art i la màgia del teatre.